Punto segundo. Resoluciones desde el último pleno para que la corporación quede enterada. Son las resoluciones desde la 2022/494 de 25 de abril de 2022 hasta la 2022/646 de 23 de abril de 2022. Es un punto informativo, pero como siempre, si hay algún grupo que quiera alguna aclaración. Sí, Joan. Sí, volia preguntar sobre el projecte de renovació de les escales del safareig, que ha vist que s'ha augmentat la partida de... Bueno, ho vaig preguntar el mes passat. Això es pot... A veure, ahir el tema és que van treure licitació a l'obra i les tres empreses que es van presentar, primer se la va quedar i després va renunciar i les altres dos van renunciar de facto. Entonces li van demanar al redactor del projecte que actualitzara preus per a tornar a licitar-la en preus actuals. Vale. I després volia preguntar sobre un altre decret, sobre... És un conveni que s'ha assignat en l'empresa X Helio. Ja he llegit que es comprometen a instal·lar llums, faroles. Sí, no. És una... A veure, esta empresa que sabeu que ha posat en marxa l'or solar, val? I des de l'any passat està dient que vol tenir una relació en aquest municipi, val? I retornar al municipi una part del que l'empresa. Aleshores, ens va plantejar que tenien per costum, ahir on s'implantaven, desenvolupar projectes relacionats amb sostenibilitat, formació, val? I se'ls va proposar el projecte d'instal·lació, que és un tema que ja havíem parlat i ja havíem dit que també ens semblava una bona idea, i és posar faroles en tota la pujada cap a la rotonda del castell. Val? Aleshores, s'encarregaran de tot el que té tota l'instal·lació i les enllumenàries, tot sempre revisat i acordat i autoritzat per aquest Ajuntament i els tècnics municipals. Val? El conveni va en aquest sentit i també hi ha voluntat per part de l'empresa i també d'aquest equip de govern que això servisca ja com a model per a tots els anys. Val? Tots els anys hi haurà una col·laboració d'aquesta empresa en el municipi de Sisona. Vale, gràcies. Gràcies a tu, Joan. Alguna intervenció més en aquest punt? Continuaríem al següent punt.